Molt bona nit, Ràdio Mirambó. Soc Isaac i vos escolte des de Callosa. M'agrada molt Ràdio Mirambó perquè tracteu temes molt interessants. La secció que més m'agrada és la veu callosina, perquè parleu amb molta gent del poble i per a mi és molt guai. Espero que continueu fent molts programes més. Un saludo! Hola, soc Charo, soc la mestra de música del curs 7C-17 i de 9-20. L'últim va ser l'any de la pandèmia. Me recorde molt del Mirambó en Callosa d'en Sarrià i vos escolte gràcies a les xarxes socials, sobretot a Instagram, que m'he enterat que teniu una ràdio. Així que vull saludar a tota la comunitat educativa, pares, mares, xiquets, xiquetes i mestres del Mirambó. Una salutació molt gran, un abraç i que tingueu unes bones festes, encara queda un poc per a Nadal i tot el que quede de curs. Adeu! Hola, sóc Asier i avui Jimeno no ha pogut vindre perquè se n'ha tingut que anar a casa i tinc a la meva benvolguda amiga Marta, de la classe de 5è. Gràcies, Asier. Estic encantada d'estar ací. I que bona aquesta entrevista, eh? Doncs sí, mira si m'ha agradat, que penso anar al pròxim assaig. Allà ens veurem. Comencem ara el bloc 3 del programa amb radiocontes, amb un conte molt especial. Li ret homenatge al famós contacontes valencià Llorenç Jiménez. I això no és tot. A més, comptem amb la presència d'Úrsula, la nostra bibliotecària favorita. Et refereixes a aquella xica tan simpàtica de la Biblioteca Municipal l'Espille? Eixa mateixa. Que bé, és un excel·lent contacontes. Doncs no se'n parle més. Endavant! Sí, Ràdio Bemba. Hola, som Cristian, Suleiman, Eva i Carla i això és Radiocontes. La secció on contem contes per la ràdio. Avui anem a contar el conte del regal. L'autora és Fina Masgrau. Ella i altres autors van fer el llibre Conte contat, que són històries en homenatge al reconegut contacontes valencià Llorenç Jiménez. Esperem que vos agrade i el gaudiu, tant com nosaltres hem gaudit interpretant-lo. Això era i no era... Endavant! Temps era temps, en un país no molt llunyat, hi havia una ciutat plena de gent atrafegada. De bon matí ja eixien de casa corrents com si anaren a apagar foc. En aquella ciutat agitada, un bon dia hi havia arribat un contacontes que anava mig perdut. Era alegre, de mirada franca i de bon cor. Portava un acordió, una maleta gran, però no pareixia que li pesaren. Duia gorra, uns pantalons amples i un jupetí vell amb butxaques per a guardar-hi sorpreses. El seu muscle, una moneta de pèl gris, ulls vius i cua llarga. Mirava curiosa a tot arreu. L'acompanyava una xiqueta riallera i espavilada, la seva amiga. Era una pallassa. Junts s'ho passaven la mar de bé. Al cap portava un barret elegant amb un lloró de plomatge verd intens, que no parava de dir embarbussaments. Plou poc, però per al poc que plou, plou prou. Després de caminar una bona estona, enmig de la gent, els cotxes i els sorolls, el contacontes va veure una plaça i va pensar que seria un bon lloc per a descansar. En un racó comença a tocar l'acordió. La música atraeia a la gent. La xiqueta i la mona feien acrobàcies i volantins. El lloró repetia... En quin cap el que cap en aquest cap? El contacontes obri la maleta i a poc comença una història. Això diu que era un fantasma que tenia els ulls blaus. La gent tenia pressa. La majoria passaven de llarg, però alguns van decidir parar.
Mentre s'escoltaven, com per art d'encantament, anaven oblidant les presses, oblidaven els mals de cap. Alguns fins i tot oblidaven les penes. Les paraules tenien ales i els feien volar, imaginar, emocionar-se i sentir-se feliços. Un altre dia, el contacontes va actuar a la porta del mercat. El lloro comença. Paula, para la taula, para la bé que... La xiqueta i la mona feien pallassades. La gent reia sense parar i en volia més i més. La música sonava al ritme de les paraules. En aquells temps que els animals parlaven. Un diumenge, el contacontes descobrí un parc ple de xiquetes i xiquets. Aquell dia fou especial. Hi hagué contes, cançons, malabars, dites i acudits. Aquell maig de les paraules tenia tota la xicalla encantada. El lloro també hi deia la seua... Una gallina xica, tica, mica, cama, curta i ballarica... Cada dia anaven per places i carrers repartint alegria i rialles. Uns ho deien a altres, la gent els buscava, els esperava, els somiava i això endolcia les seues vides. Van passar dies i setmanes, mesos pot ser. Per una nit de lluna plena, el contacontes no era enlloc. Grans i menuts el cridaven, el buscaven per tot arreu. S'havia esfumat, havia desaparegut. Ningú s'ho podia creure. En el fons, pensaven que tornaria per sorpresa. Allò potser era una broma de les seues. Van passar els dies i molts estaven enfadats, perquè pensaven que el contacontes els havia abandonat. Tothom estava trist. Trobaven a faltar els contes, la música, les cançons i, sobretot, el seu amic contacontes. Fins que un dia, al mig d'una plaça, un xiquet i una xiqueta van començar a llegir una història i alguns van fer rogle per escoltar-la. L'endemà, al mercat, hi havia una velleta contant rondalles i al carrer van anar apareixent espontanis. Uns llegien, altres contaven històries, altres cantaven, feien pallassades, jocs malabars. Aquella ciutat de gent atrafegada ara tenia racons d'alegria i tranquil·litat. El contacontes els havia fet un regal extraordinari. Moltes gràcies, Úrsula, per vindre a la nostra ràdio. Moltes gràcies a vosaltres per haver-me convidat a aquest espai que es diu Radio Contes. Úrsula, ja que estàs així, podries donar-nos algun consell per a narrar contes? Pues és important saber on contem els contes, val? Si es contem com ara si a la ràdio o si es contem davant d'un públic que tenim presencialment davant, val? Perquè és important saber quina història és la que volem contar. Si és una història que ja està escrita o és una història de tradició oral que ens han contat, val? Tenim que triar bé la història. També és important les fórmules introductòries. Havia una vez, no? Hi havia una vegada, i també saber acabar. Conte contat, conte acabat, conte contat, per la ximenea se n'ha anat, no? I aquestes coses tenim que tindre-les en compte. I el més important a l'hora de contar els contes és la veu, les qualitats de la veu, no? Parlar de la intensitat, perquè podem parlar molt alt i molt fort o podem parlar molt baixet, val? També és important el to que tenim de la veu, perquè depèn dels personatges, val? Per exemple, jo quan conto la meva història del Grúfalo, al Grúfalo li poso una veu molt grave, perquè pensa que ell és gran, polit, no? I té que fer por, i a mi una persona que parla aixina, pues me dona més por que una persona que parla aixina. Entonces al ratoliner de la història jo li poso una veu així aguda. Què parla així? Ai. És important donar-li estos als personatges perquè la història no siga tot el rato lineal, perquè el narrador no parla tot el rato igual.
quan apareixen els personatges, si canviem aquest to de la veu, pues el que està a l'altre costat, escoltant-nos, pues li dona més credibilitat a la història i està més pendent de la història. I el parlar, podem parlar molt lento, la duració a l'hora de la nostra narració pot ser molt lenta o pot ser molt ràpida, perquè podem parlar així superràpid, o podem parlar així molt espaiet, molt espauet. I clar, això també capta l'atenció del que està escoltant-nos, per exemple. Moltes gràcies per els teus consells. Els utilitzarem molt. I així, com vos ho conte, ja està contat el conte. I el gall va fer cric i el conte ja està dit. I el gall va fer cacarac i el conte ja està acabat. Adeu! Uau, que bonic! Enriquetensís escoltar contes. I a mi que t'encanta. Per cert, sabies que fan un fum d'activitats boniques a la Biblioteca L'Espill? Jo no me'n perc cap. Ni jo. Bé, i per no perdre bons costums, tancarem aquest 6è programa, el primer de la segona temporada, amb el racó de la música. Efectivament, estimat Asier, pense que aquesta secció és de les meves favorites. I nosaltres ens acomiadem, esperem que vos hagi agradat. Com a novetat, estem en Instagram, Facebook i YouTube. Recordeu, @Radio Mirandbo. Repetim, @Radio Mirandbo. Tampoc oblideu el nostre correu per enviar-nos els vostres àudios amb la resposta de les endevinalles. radiomirandbo@gmail.com. Repetim, radiomirandbo@gmail.com. Compartiu a les xarxes i amb les vostres familiars, ja siguen persones o animals. Siguem qui siga, compartiu Radio Mirandbo, més que una ràdio. Que passeu un feliç dia! Estem al racó de la música amb Joan, Jennifer, Unai i Andrea. Al racó de la música vos recomanarem i escoltarem música en valencià d'allà més bonica. El dia d'avui anem a parlar de Pep Jimeno, el botifarra, conegut cantant valencià. Famós per haver anat pels pobles recuperant cançons tradicionals del nostre territori. Va recórrer poble per poble, gravant a les persones majors per a rescatar l'oblit i preservar una tradició que estava a punt de desaparèixer. És sens dubte un personatge irrepetible, no té telèfon mòbil ni cotxe. En canvi, sap el nom de tots els utensilis dels llaullaors, els refranys de molts pobles i les característiques de com parla cada poble. Recita de memòria centenars de frases fetes, embarbussaments, romanços, contes, entre altres. Va començar a gravar quan tenia 16 anys. Ell mateix ho explica. L'any 73 o 74 anava de poble en poble per a gravar a les persones majors. Portava un radiocasset que semblava un calaix de taronges i el tio Vicent, el moreno, no volia cantar-me cants de batre perquè deia que eren cants de patir. Ha cantat amb tots els grans noms de la música del nostre territori, des d'Altai fins a Obrim Pas, Feliu Ventura, Pau Alabajos o Mireia Vives. En els últims 13 anys ha publicat 9 discos i ha rebut un bon nombre de reconeixements. Premi Ovidi, Premi Enderroc, Premi Carles Santos de la música valenciana. Distinció al mèrit cultural de la Generalitat Valenciana, Medalla d'Honor del Consell Valencià de Cultura.
És transgeneracional, que vol dir que agrada a totes les generacions, dels més grans fins als més menuts. Ell, però, no es considera músic, sinó només cantaor, i Ferrer orgullós de ser valencià. Ara vos vas a presentar la cançó anomenada La malaguenya de Barxeta. Aquesta cançó utilitza instruments clàssics valencians, sobretot de corda. El ritme és el d'una malaganya que ens provoca ganes de ballar amb un punt nostàlgic. Parla de pobles valencians i d'anar recorrent-los un per un. Fins a acabar la cançó parlant-vos de Xàtiva, el seu poble i quan la van cremar, i de com vam renaixer de les cendres. Esperem que vos agrade molt aquesta cançó. Mira si he corregut a res. Mira si he corregut a res. He estat en Alfarrasí, en Alzaneta i Albaida, en Alzaneta i Albaida, en el Palomar i Ací, en Alzaneta i Albaida, en Alzaneta i Albaida, i en el Palomar i Ací. Omplim el sarro de pa, omplim el sarro de pa. Si vols que el guarde les cabres, que les figues ja s'acaben, que les figues ja s'acaben. Ja no n'hi ha, que les figues ja s'acaben, que les figues ja s'acaben, i raïm ja no n'hi ha. Vinc del cor de la costera, del poble del Socarrà, allà on renaix de les cendres, allà on renaix de les cendres, el meu país valencià. Allà on renaix de les cendres, allà on renaix de les cendres, i el meu país valencià. Fins ací el programa d'avui. S'acomiada de vosaltres, Joan, Jennifer, Unai i Andrea. Adeu.